La campanya per les eleccions europees ja està en marxa. A Catalunya té una dimensió especial, ja que s'emmarca en la consulta del proper 9 de novembre. Malgrat ser la institució més allunyada del ciutadà, el Parlament Europeu impulsa polítiques que incideixen clarament en el nostre dia a dia. Tot i que la Unió Europea gestiona una part molt petita del Producte Interior Brut Europeu, que és menys del 2%, en el nostre dia a dia les polítiques de la Unió Europea ens afecten moltíssim. A nivell de poble, tot el que és en gestió de residus, fins i tot doncs, etiquetatges, etc, etc, el funcionament empresarial, totes les regulacions, doncs ja estan regulades per directives europees transposades. Per tant, hi ha una influència al dia a dia molt important per part de la Unió Europea. Segons l'última enquesta del CIS, la meitat dels espanyols encara no ha decidit el seu vot.